Els demano, per favor, escoltin, els demano, per favor, que deixin aquests crits, que deixin parlar els regidores i regidors, que deixin acabar aquest plenari amb tranquil·litat i siguin responsables. O els demano, per favor, com a alcalde, que facin el favor. No em facin fer altres coses. Per tant, la pregunta, escolti'm, la pregunta s'ha acabat. S'aixeca la sessió. S'aixeca la sessió. Per tant, el model de servei de l'Illeta per aquest govern municipal és lloable i referencial. En cap cas contemplem la seva desaparició i els moviments realitzats per l'Ajuntament de Reus per l'ordenació, reconfiguració i establiment de protocols de relació del servei en cap cas van encaminats cap a un escenari que contempli la desaparició d'aquest servei. La doctora Borràs ens mereix tot el nostre respecte i reconeixement de la seva vàlua professional, reconeguda més enllà de la ciutat. Altrament, els moviments reorganitzatius del Servei d'Addiccions i Salut Mental de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus no és una decisió que haguem pres nosaltres, ni la Regidoria de Benestar ni el Govern Municipal de l'Ajuntament de Reus. Ni ens toca a nosaltres valorar la política organitzativa d'una altra entitat, associació, institució, empresa, sigui pública o sigui privada.